NFL a sac, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. A block at midfield, Gurley takes off. How sounds that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone, it's intercepted by Ed Reed. He goes all the way, touchdown. Throw swings it right, and the pass nearly, it is intercepted by Seahorn. He's got it on the run, down the left sideline, touch it at the 10, 5, touchdown! Touchdown! Hola, molt bones sackers, què tal esteu? Benvinguts una nova setmana a NFL a sac, el vostre podcast de confiança de futbol americà, de la NFL, amb tot el sackerisme del món, amb tot l'amor del món. Una setmana més, setmana 11, all the way, com deia el meu amic Jordi. Resultats, partits una mica d'alt i baixos, partits amb finals, una setmana més, amb finals d'infart. Resultats per alguns equips fatals, horribles, i resultats amb una espurna d'esperança per a d'altres. Sense més dilació, avui amb doble convidat sorpresa, ja sabeu que tenim l'injury reserve a tope i hem de sufragar totes aquestes baixes i ho fem de la millor manera possible. Saludem avui el meu company habitual, el Jordi Bonet. Jordi, molt bones, què tal? Com estàs? Molt bona nit, Sackers. Doncs bé, a tope, no? Aquí el que dèiem. 11 jornades d'aquesta NFL superboja que tenim, que portem aquest any i res, amb moltes ganes de compartir-ho amb l'Albert i amb el Carles, que ja sabem tots que són uns cracs. I això, que m'apeteix molt a veure què en pensen, no? del que estem veient aquest any. Fas una mica de veu de comentarista d'esports. Sí, sí. Bueno, gripasso total, però bueno, aquí aguantant. Ens hem medicat, / drogat, com li vulguis dir, i aquí, al peu del canó. Ayahuasca no, sisplau. Puguem, Bueno, no, sí, sí. Ja saps que no sóc molt de... No. Molt tot pro... Bé. Senyor, però bueno, vinga. Sí. Saludem també els dos convidats d'avui, l'Albert de 49ers. Albert, molt bones, què tal? Com estàs, company? A mi m'encanta estar avui aquí amb vosaltres, m'encanta compartir amb el Carles. Com el trobava a faltar el nostre amic Carles i les xarles d'Oregon. Avui ens ficarem als Bengals i, bueno, a disfrutar de la jornada, que va ser molt interessant. Mm-hmm. Avui et dic Albert de 49ers, no et dic Albert de College a Sac. És un plaer per nosaltres tenir-te aquí i també el plaer, òbviament, de tenir el Carles també de Bengals. Avui representant màxim dels Tigres de Bengala. Carles, molt bones. Benvingut. Bona nit. Gràcies. La veritat és que em convideu a poder estar al programa just la setmana que guanyem Steelers i pugui posar amb l'Albert, que justament el tinc aquí, no puc demanar més. La veritat és que no puc demanar més. Un gran regal, aquesta setmana 11, victòria, i et posem amb el teu company, amb l'Albert. Per aquí el xat, deixeu-me saludar a la poca gent que hi hagi, però bueno, Don Bolichin, un dels ja consolidats. Bé, primer tema del dia, tocarem un equip que està a la baixa i ja ho hem dit aquí al xat. Primer tema del dia, parlem dels Rams. Així que, nois, fetes les presentacions, ara sí, donem pas a la tertulieta d'avui. Xerrem i posem a debat els temes més rellevants. Bueno, nois, tal com hem dit ara, hem de començar parlant d'aquests Rams que, bueno, l'hem anat mencionant, però potser no hem entrat massa en detall. Llavors, bé, hem de parlar d'aquests Los Angeles Rams que, com a vigents campions, els resultats d'aquesta temporada per intentar defensar el que és el seu llegat o la seva fita que van aconseguir a la passada Super Bowl, no està deixant
no ens està deixant bones sensacions, almenys és el que reflexen els resultats. Sense anar més lluny, doncs han perdut aquest cap de setmana contra els New Orleans Saints, 20-27. Nois, aquests 49ers, us veca tanta gent de 49ers que ja se'm creuen els cables. Aquests Rams, que estan com desinflats, què els hi passa? Ostres, jo crec que estan sent l'exemple perfecte d'un equip que va donar tot el capital de draft i més per aconseguir un equip totalment, bueno, allò de jugar-se-la a una, un equip amb gent tota, vull dir, gent veterana, però molt, molt bregada i amb molta qualitat. Aquests 4 o 5 jugadors puntals de primer nivell, no? Perquè al final tenien, no? Aaron Donald, Cooper Kupp, Ramsey, allò, 4 o 5 estrelles ben envoltades de jugadors veterans, i això és el que els hi va donar l'any passat, si és que no fa pas gaire, com bé recordarà el Carles, l'objectiu de que els 32 equips que cada any comencen la NFL tenen, no? El tema és que a quin cost? Doncs sembla ser que aquest any demostra que ho van donar tot i que aquest any no d'allò. Recordeu que a l'off-season va sonar, jo diria que com a mínim McVay i Donald, que parlaven d'haver-se retirat aquesta mateixa off-season, com a que ja havien aconseguit el seu, no? I sonava una mica a bogeria, però ostres, vist com els estan anant, no sé, saps què et vull dir? I el que parlem, no? Pues Stafford, un quarterback veterà, que també és el seu zenit, no? La passada Super Bowl. Ostres, òbviament, jo crec que sí que es venia a veure el tema de la línia ofensiva, que se'ls començava a caure una mica durant aquesta off-season, però és que jo crec que se'ls ha caigut tot. I aquesta jornada ja ha estat el definitiu, no? Vull dir, amb la lesió de fa 2 jornades de Cooper Kupp, que l'han posat a injury reserve. Stafford no va jugar la setmana passada, aquesta ha jugat una estona. Entra el tercer quarterback. Ostres, no hi ha per on agafar aquests Rams. I vull dir, és que ara mateix quasi seria una sorpresa que poguessin abandonar l'última posició d'aquesta divisió. I, vamos, jo crec que això és algo que ningú podíem preveure a principi de temporada. No sé com ho veieu. Mm-hmm. Bueno, a mi em recorda una mica els Niners de fa 2 anys. És a dir, que se't cau la línia, Garoppolo juga 3, 4, 5 partits mig lesionat, com Stanford ha estat lesionat de l'ombro tot l'any. Ara que ha caigut Stanford, va jugar un cubi la setmana passada, aquesta juga Perkins i el 3, es cau cap, la línia està desmuntada per tot arreu. A mi la veritat és que crec que també alguna cosa de mala sort han tingut. Sí que és veritat que van apostar-ho tot per l'any passat. Jo crec que Von Miller l'any passat va ser clau i, bueno, aquest any crec que tenen pitjor equip i, sobretot, les lesions els han matat. Mm-hmm. Carles? Bueno, em donaré, o sigui, els Rams van guanyar perquè justament els hi falta als Bengals el que en teoria li faltaria als Rams aquest any, que és una línia decent, o almenys això sembla. Jo, més aviat, el Stafford sí que és veritat que entrar i sortir, doncs potser sí que ho estan pecant, tenen un QB segon. Van fer superestrella al Dalton, perquè va fer el que voler. L'únic que li falta en defensa una miqueta aquest any és el que ha dit l'Albert, és el Von Miller. Tot l'altre, en principi, hauria de ser el mateix. Cooper Kupp potser sí que és com un Chase a Cincinnati, però la baixada de nivell dels Rams és d'UPA. O sigui, sí que és veritat que potser han perdut alguna peça, però veure aquests partits fa mal. Fa mal perquè és un equip que va guanyant altres. Us esperàveu aquesta davallada? És a dir, et pots arribar a pensar, no? I costa molt doncs, mantenir el nivell quan has aconseguit una Super Bowl. Això és... És a dir, és de calaix. Però us esperàveu aquesta davallada doncs, tan notable, entre cometes? No, és una mica el que estàvem parlant ara, no? Hi ha coses que sí, bueno, doncs,
com els ha pogut passar als Bengals a principi d'aquesta temporada, no? És aquest no? De la pujada de la Super Bowl, doncs una petita baixada, efectes, però clar, en aquest cas jo crec que ningú podia preveure que fos d'aquest tamany, no? Però aquí ells parlaven de el Carles, no? Deia, bueno, doncs han tingut alguna petita pèrdua d'algun jugador, Von Miller, tal, però no hauria d'haver estat tan important com la diferència de, bueno, clar, o sigui, el record de l'any passat i el record que portem aquest any són com, no?, la nit i el dia. Bueno, clar, jo crec que aquí sí que hi ha una mica l'efecte aquest que diem d'aquests jugadors veterans que venen aquí a fer l'últim esforç per emportar-se l'anell i l'haver-ho aconseguit, jo crec que sí que et dona aquesta no?, pues que ja et desinfles, no?, que no... Que al final... molts jugadors professionals, la gran majoria, no són Tom Brady, no sé com dir-te, no? Perquè que quan un ja ha aconseguit el seu objectiu, que és aquest, i que no és gens fàcil, perquè la quantitat de jugadors de la NFL que acaben sent campions de Super Bowl és un percentatge relativament petit, doncs, vulguis que no, es deixen anar, no? Pot ser el sí, que ha passat aquí. Bueno, penseu que a principi d'any van incorporar Wagner, que per mi és un dels millors linebackers per la carrera, i van incorporar Allen Robinson, que és un altre receptor que sí que ha estat lesionat, però és un gran receptor. Jo la veritat és que a principi de temporada no esperava la caiguda de Rams. Jo l'aixaco més a un problema de lesions, sí que li falta motivació. A mesura que passava la temporada no veig una mala planificació. Jo crec que han tingut mala sort, igual que vam tenir nosaltres fa un parell d'anys. I, bueno, i al final l'NFL és això, si no pots estar al 100%, pues caus. No, però el Sami és veritat, o sigui, jo crec que és més aviat que els veterans aquests van fer el sobreesforç l'any passat i aquest any ja s'han deixat anar i els hi doni igual. Perquè jo, potser és molt apàtic, o sigui, que el senyor... O sigui, que Dalton et foti 260 yards i 3 touchdowns, quan tothom sap com és Dalton, això és perquè són apàtics. O sigui, jo crec que el que ha dit el de Jos és cert. Jo crec que ho han aconseguit i ara tenen a 3 o 4 o 5 tios que són veteranos, que ja ho han aconseguit i han dit, bueno, pues si guanyem, guanyem i si no, no, però l'anell ja el tinc. És que ja fixeu-vos que la jornada anterior que perden contra Tampa Bay en una última... jugada en un últim drive de Tom Brady, ja va haver mala maró, no? Que a l'acabar el partit la defensa es queixava, concretament Ramsey, que potser li agrada parlar massa, no? Però al final ell el que venia a dir és, ostres, nosaltres hem fet la nostra feina, hem parat a Tampa Bay les vegades que calien, hem parat l'última vegada i vosaltres només, o sigui, l'atac només havia de fer que no els hi fessin tres i fora i ha estat així, i per això hem perdut el partit. Llavors, no sé si és que en aquest partit, i és que ja ni, no, no és el que diem, no ha aparegut ni la defensa, no? Perquè aquests Saints, que ostres, l'atac d'aquests Saints no estaríem parlant d'un top de la Lliga i vamos, és que se'ls van portar per davant fàcilment. És que justament el que estàs dient, el Ramsey, la jugada de l'OAF, que li fa un passe en tercera llarga Dalton, se la menja amb patates, o sigui, jo, és que Ramsey, no sé si en 5 metres, o sigui, l'OAF es va allargar literalment. Se'l va deixar sol. O sigui, potser és una miqueta que dient que facin el que vulguin. Sí, no? Aquesta sensació. Em sembla una mica, no sé, estrany que vingui d'un equip dels Rams amb un entrenador com McVay, no? Que és aquesta vena competitiva com molts altres de la costa oest o altres ja veterans de la Lliga. Em sembla bastant estrany, o se'm fa estrany, de que o no posi un toc d'atenció als seus jugadors o miri de reformular una mica, doncs això, vist els problemes que estan tenint tant en lesions com amb algunes coses o alguns aspectes que no acabin de funcionar, que no hi posi remei o no miri de millorar-ho, no?, en aquest aspecte. No sé si a vosaltres també us dona aquesta sensació o ja creieu que també McVay està al mateix vagó o amb mateix estatus de dir, bueno, ja hi guanya la Super Bowl, ara una mica de relax aquesta temporada. Jo crec que ha sigut més que s'ha anat trobant i sí que comparteix l'opinió que ha tret el Tovallola,
però crec que la tovallola l'ha tirat a partir de que ha vist els resultats, les lesions. Que jo crec que a principi de temporada ni Ramsey, ni Donald, ni Wagner, ningú d'aquests tenia pensat en tirar l'any. El que passa és que les coses s'han donat com s'han tornat. Està fora jugat 5-6 partits amb l'ombro malament. No sabíem si havia d'operar. Evidentment no estava al seu nivell. La carrera és lamentable. Jo l'únic que anava a destacar de Rams és que Williams, que va jugar per primer cop, per mi va ser el millor running back que hem vist amb els Rams aquest any, el running back de Notre Dame. I la veritat és que l'únic per el que es pot de content. Després jo crec que ha sigut més desmotivació, com ha anat passant la temporada, lesions, i que ja es veuen com a perduts. Sí, sí, nosaltres, Albert, com a quan te mires el començament de temporada, òbviament el que tens davant i el que més et mires i repasses 28.000 vegades són els rivals divisionals, és evident que jo crec que el 100% dels nostres companys aficionats de Niners donaven per seguríssim era que hauríem lluitat la divisió amb Rams i que Seahawks hauria quedat últim, però allò... És que sempre us fiqueu a... Sempre us fiqueu als últims, eh? No, bueno, era la lògica general. Seahawks, també us aquests Seahawks... Era la lògica general. Sense Russell Wilson, amb un tal Geno Smith que feia 10 anys que havia jugat amb els Jets, que no... Ara, no sé qui es podia pensar el que està passant, eh? Pues bueno, no deixa de ser aquest primer tema que hem tocat, un reflexe del que està sent aquesta NFL d'aquest any, que és bastant, bastant boja. Aquí tot... Menys Kansas City, tot el demés és impossible de predir. Bueno, però Kansas, ojito, ja ho veurem. O sigui que això és perquè el senyor Mahomes també se la treu quan vol. I tenen un tight end que és el vinagre. Mahomes se la treu quan vol, però ja és bastant sovint que se la treu. Potser li agafarà fred de treure-se-la. Sí, però és que el primer la qüestió és que Kelsey és molt bo, però és que tots els receptors remen la pilota i a tots els hi arriba la mà. Algo ha de veure a Mahomes en què tothom rebi pilota. Sí que Kelsey és boníssim, però tu veus les pilotes que posa Mahomes i crec que el NFL poca gent. Ostres, i perdó, i una cosa que potser no tenim tant en compte, o no sé, però a mi em dóna la sensació, perquè tots tenim molt, molt clar la grandíssima qualitat de braç de Mahomes, on les posa, la imaginació que té, la potència de braç, tot això sumat, no?, que fan que sigui el millor quarterback de la Lliga. Però és que per mi té una característica que potser passa més sota... Potser passa més sota el radar, però em sembla brutal, que és que quan cor Mahomes, té una claritat de cursa absolutament espectacular. No el plaquen mai, és a dir... El tio t'acaba fent aquestes, vull dir, aquestes curses que de repente fa 35 yardes amb un tercer i 18 i no el toquen, no el toquen. O sigui, té una facilitat per marxar dels defenses que em sembla brutal. Sí, té una capacitat de llegir tot el que passa al voltant. És increïble. Jo crec que mira els cantons que no veguis un germà fent el ruc, perquè si no ho ens ha acabat. Però sí, és cert. O sigui, a mi, per exemple, a l'AFC crec i en... Mira, veus? Burro. Diuen que no recicla, Mahomes, veus? Algo havia de tenir aquest senyor. Hi ha tres cubis que, la veritat, són molt bons. Veurem quan arriben els play-offs que no se'n vagin una miqueta mentalment, perquè a mi Allen i Mahomes són una passada, però els play-offs a vegades se'ls hi va la castanya. O sigui, al regular season poden guanyar el que vulguin. Carles, veure. M'està arribant per línia interna que a Miami s'estan queixant, eh? Que has parlat de tres cubis molt bons i aquest any a l'AFC, no sé, s'estan queixant. Ah, tu a l'esquerra i jo a la dreta. Sí, ja... No, a veure, Miami... A veure, que Miami, Buffalo, amb aquella divisió estan jugant bé. Bueno, s'han de guanyar. És com parlar de Herbert i l'Albert ara es fot a riure. Tu és com parlar de Herbert, que jo el conec d'Oregon, és un pistoler sense bales, o sigui, pot jugar el bé que vulguis, però és el tercer any que està a punt de quedar-se sense anar a playoff. Vale, dona la casualitat que té Kansas.
però bé. Són de guanyar. Sí, sí, no, no, el tema Herbert donaria per un programa sencer perquè té aquesta dualitat de, ostres, que tu el veus al camp, aquesta sensació de, mira, nosaltres... Nivell MVP mateix, o nivell elit. Albert, que vam jugar contra ell, i vam jugar contra ell sense ni un receptor sa, pobre home. I la sensació que tens de que és un tros de quarterback que és espectacular, i això que la segona part no ens va fer ni mitja llarda, però bueno. Però és veritat que no ha acabat de rematar a nivell resultat, que al final el que importa és portar el teu equip a playoff i que passi com a mínim un parell de rondes per a que tinguin en compte, no? Bueno, doncs, aquesta demana contra Kansas i ha tingut mitja a Williams i s'ha Allen i s'ha notat en partides. Però clar, sí. Com si ho feia a Cincinnati, m'ha de fer a Chase, a Higgins i a Boyd i fa el que li dóna gana. Però fa 2 anys, o sigui, quan només hi havia Higgins, que tothom deia un receptor de segona ronda o Boyd, que bueno, juguen, potser juguen amb slot i tal. Bueno, fins que arriba a Chase i allargue, Cincinnati tampoc. Però també podem parlar de més, eh? Que monopolitzaré tot el tema de Cincinnati, tampoc no vull. Ja sé que no hi ha molts aficionats de Cincinnati. Que està perfecte, Carles. Sí, exacte. Bueno, de fet, ja us heu anat lligant temes i temes i temes. Volia posar un separador, però crec que ja portem massa estona parlant dels Rams i ens hem anat pels Rams i anava a posar aquesta cortineta. Be in the moment, one play at a time, believe it, and you'll be world champs. NFL a sac. Veus, per això, clar? Per això el Marc és... Per això el Marc és el jefe, eh? Dels Rams a les Rames. Sí, senyor. Exacte. Ara sí. Podem parlar una miqueta més en profunditat de l'estat actual d'aquests Cincinnati Bengals. Carles, si vols. Bé, a veure. Ho dic perquè no hem parlat molt des de l'inici de temporada. Sí que vam comentar potser les primeres jornades que havíeu tingut un inici de temporada un pèl accidentat, potser no amb els resultats esperats, potser amb unes sensacions una mica fredes. Nosaltres fins i tot parlàvem d'aquest síndrome, entre cometes, no? De post-Super Bowl perduda. No? Quan perds la Super Bowl potser estàs com super desanimat, llavors potser ha costat fer canvi de xip, nova temporada, ja per nous resultats. Com esteu actualment i com ha estat aquest cicle a partir d'aquest inici no tan esperat? Sí, ho definiré ràpid. O sigui, el tema de Cincinnati és que tots els equips van fer una pre-season de 3 partits, provant coses. La majoria de jugadors jugaven amb els cubis titulars, jugadors titulars. Cincinnati no va jugar absolutament ni un partit amb cap jugador titular, pràcticament 0. Burrow va tindre el tema de l'apendicitis, o sigui, va jugar a partir... El primer partit que va jugar va ser contra Steelers. I gairebé fem el rook i guanyem. O sigui, Cincinnati el problema és que no ha fet pre-season directament. Aleshores, Cincinnati ha tingut que, amb Carras, o sigui, ha canviat bastant de línia, però és que van començar a jugar junts el primer partit de Lliga. No, o sigui, no es va provar absolutament res. Taylor se li va patinar absolutament tot. I clar, quan un equip canvia diverses peces, pues, entre que Burrow no havia jugat, és la NFL, o sigui, una cosa si és el que estem parlant abans d'entrar, és que és una lliga que avui et ve els Jets i et fa un traje, i demà tu li fas un traje a Tampa. Això no és un mundial amb Qatar fent el rugby, no, això és la NFL. Aquí les tonteries es paguen, i el pasotisme també es paga, i Cincinnati pues, va pecar de burro. Per què? Pues perquè tu no pots començar la lliga sense haver provat res, ni haver entrenat res, o sigui, competit més que entrenar, perquè ningú va jugar. La pre-season és que vaig veure els 3 partits i ens avorríem. Allen, que si no sé què. O sigui, són jugadors que no jugaran. No pots provar coses. Has de començar a motivar-los. I Cincinnati va passar de tot. Literalment. Actualment, ara, bueno, a veure si arriba Chase. Sembla que la línia li don 2 segons més, que és algo és algo. És veritat que Burrow està apàtic. Ara sembla que està començant a treure el caràcter, que és quan realment ens servirà, perquè el calendari que ens ve és d'AUPA, perquè em sembla que ens cau Kansas, Titans, Bills, Ravens, o sigui, fàcil, no ho tenim. Sí, venen partits macos.
Clar, entenc que l'objectiu principal de Bengals és almenys lluitar pels play-off i arribar inclús el màxim lluny possible. Sí, jo crec, tal com està l'AFC, o sigui, entrar a wildcard i arribar a divisionals seria el mínim. Això és el que jo voldria. Ara, veient que avui guanyen els Bills i demà els Bills perden contra Jaguars, o aquestes coses que poden passar a succeir aquest any, que no hi ha un equip, que potser sí que es canses, però no hi ha un equip que sobresurti més, perquè si no mireu Vikings, igual sona la flauta i tornem a col·locar, per què no? Jo apostaria per arribar a divisionals, em donaria per satisfet. Yeah. Home, té bastant sentit això que diu el Carles, no? Vist des de fora, jo clar, jo ni sé com va ser la precisió de Bengals, ni molt menys, no? Però té sentit, és a dir, si veus el que ha passat damunt del camp, estaria justificat, perquè la temporada de Bengals comença fluixíssima, o sigui, comencen amb un record negatiu, comencen i mira, ara porten un record de 4-1 dels últims 5 partits, que és el que els està donant que estiguin per damunt del 50% de victòries, però és que fins i tot els 3 primers partits divisionals els havíeu perdut. Vau perdre la primera contra Pittsburgh, vau perdre de seguida també contra Ravens i fins i tot vau, quan semblava que començava a estar bé, vau perdre també contra els Browns. Llavors, aquest partit, més enllà de que et doni aquest 4-1 d'aquests últims 5 partits, ostres, te dona la primera victòria divisional, que tan important és. Al final estem parlant d'una lliga que el primer és la divisió, no? Llavors, sí que és cert que al final aquest setè equip que entra a Wildcard, doncs, bueno, et dona que puguis no guanyar la divisió i acabar entrant a play-off, però, bueno, que, bueno, al final és el que dius tu. No han fet pretemporada, la pretemporada van ser els 3 o 4 primers partits perduts, però si sembla que s'estan encarant cap a positiu, no? És el que dius. A més, clar, la importància que deies de que Chase pugui tornar durant la temporada, doncs, ostres, evidentment ho notareu, no? Però que sí que ja veiem un borró aquests partits, això, no? Que trobàvem molta més facilitat a Boyd, a Higgins, bueno... No, clar, s'ha d'espavilar. Pensa que nosaltres també, Wilson, també el linebacker va marxar, o sigui, va lesionar un parell de partits, també hem perdut un partit Hendrickson, o sigui, els cornerbacks, el que l'any passat no vam tindre de lesions aquest any, una mica com el que passa amb Rams, ens estan caient, o sigui, estan fent Hill, el safety, sembla que no acaba d'entrar o no és de la grada de Narumo, són variables que dius, l'Albert fa mala cara, ja té ganes d'entrar. No, jo és que estic desconcentrat amb la conversa entre l'Àlex, el Sergi i el Xavi. Vale. I Albert, gràcies. M'està gustant seguir-vos, Carles i Jordi. Gràcies per donar peu a fer aquest petit parèntesi. D'acord? El passat programa vaig inaugurar un artefacte que vaig comprar per internet, que és un pulsador, d'acord? Que és com si treguessis targeta groga o una amonestació, d'acord? Una flag, en aquest cas, amb qualsevol equip, jugada, jugador, entrenador, el que sigui. En aquest cas, aquesta setmana, com que hi ha molt troll en aquest programa, els hi tiraré, si em permeteu, l'amonestació al Sergi i a l'Àlex, eh? Perquè això no es pot, vale? Nois, va per vosaltres. Vinga, a la propera al carrer. Ara sí. És que hi ha molt troll. I, bueno, jo de Bengals, el que he vist aquest any, a mi m'està agradant moltíssim Mixon i que aquest diumenge guanyessin amb Mixon, que es va lesionar, no?, aviat. Commoció, sí. Per any no va fer molt bé. Per mi, el mèrit de Bengals, sobretot, va ser poder-se superar-se la baixa de Mixon. Crec que Mixon està sent clau i, bueno, i vam veure també en Watt, que va tornar amb Steelers, que per mi és, bueno, un top 5 dels millors defenses de la Lliga, segur, més determinants. Bueno, doncs a veure com acaba la temporada
aquests Bengals, que, Carles, aquest tram que havies comentat, aquesta turmalet que se us presenta en les properes setmanes, seran molt importants i molt dures, sobretot pels objectius que comentàvem ara, no? De mínim entrar a playoff i wildcard per lluitar-la. Sí que és veritat, no?, que amb aquesta competició doncs, mai diguis mai, i doncs, els partits vistes aquestes setmanes poden acabar de qualsevol manera. Però la veritat és que això, se us presenta un calendari dur, però esperem que els Bengals puguin arribar almenys a playoff com un bon equip consolidat a la conferència americana. Algo més a afegir sobre els Bengals? No, o sigui, és el que has dit tu. L'any passat potser era un equip sorpresa, molts equips diran que és pel calendari. Un equip que arriba a la Super Bowl i després pot arribar a playoff és un equip que ja se'l pot considerar una miqueta competitiu, que és el que li ha passat a Bills. No arriben mai a la Super Bowl, però és un equip competitiu. Això és el que s'ha de treure l'etiqueta d'equip, diguéssim, dolent tot, com poden dir els Browns, o els Lions, per desgràcia, i ja comença a ser un equip que és competitiu. Moltes gràcies, Carles. Hòstia, me la tira el peu, eh? Me la tira el peu. Uh-huh. Molt ben passada. Ara vas a dir, Jordi, abans de continuar. A veure, que jo respecte això que diu el Carles, és que sí que és cert que el calendari, com bé heu dit els dos, serà dur, però penseu que al final s'estarà jugant la wildcard amb els Patriots, amb els Jets, sí, amb els Chargers, si m'apures... Bueno, vale, ja d'aquests quatre equips que he dit, els dos que et venen més al cap, quins són, saps? No, vull dir, hem vist el partit de 3-3 d'aquesta jornada. Eh? Ara, jo no dic res. No. Jo poso la cortineta i canviem de tema. There's so many Fantasy League championships on the line. There's so many Fantasy League championships on the line right now. NFL a sac. Vinga, va, que ara fa uns minutets Carles havia mencionat els Lions, un equip també que se'ls hi posen moltes etiquetes, però en aquest passat cap de setmana, no sé si se l'han flipat o ho han anat a per totes, o és que l'altre equip de moment ha rebaixat una mica l'estatus que tenia d'equip revelació o d'equip potent de la Nacional, però en aquest cas els Detroit Lions, que van guanyar 31-18 als New York Giants. Nois, uns Detroit Lions, un bon partit, amb les idees clares. Què me'n dieu? Jo crec que la clau està en com parar la carrera de Giants. Crec que Barkley no ha fet res, el van parar, i a partir d'aquí crec que van construir, van estar molt sòlids, van estar sempre per davant. I, bueno, aquest cop no està malament del tot. Porten 3 victòries seguides, no? Crec, Lions. I, bueno, la veritat és que és el tanking que havien de fer per un QB s'està complicant. I tant, jo crec que no els hi dona per a lluitar per a wildcard, però sí que el que deia abans el Carles, no? A efectes d'intentar girar aquesta... Històricament, els últims anys, o històricament, sempre, com a franquícia perdedora, franquícia d'allò, doncs, bueno, jo crec que aquestes coses serveixen. No? Mira, no, sembla ser que, a més, això arriba arrel, vull dir, que no estan trobant a faltar a Hawkinson i al final, escolta, doncs el capital de draft que els hi dona aquest trade, doncs, els genera força bé. És el que tu dius, segurament no per... Amb el resultat que estan tenint no podran anar a un dels dos, tres QBs tops que hi haurà en aquest draft. Bueno, doncs, escolta, doncs hauran d'anar tirant amb Jared Goff, que bueno, escolta, diríem que segurament els resultats amb Jared Goff estan sent fins i tot més positius del que podíem pensar quan es va fer el trade fa un parell d'anys. Bueno, ja et dic, jo és un dels equips que em fa gràcia veure que això, no? Que remonten i que sembla que els hi puguin acabar de donar la volta a la franquícia en un futur no molt llunyà, tant de bo.
I Hutchinson, per mi, és un jugador també determinant en la, bueno, aquesta defensa. I per la part de Giants, va fer un partidat, es va lesionar Wandell Robinson a l'slot, que avui han informat que s'ha trencat els lligaments, i que s'ha acabat l'any. Un jugador, Wandell Robinson, que al college era running back i després va ser receptor, que és un tio superràpid, supermòbil, i que els Giants van traspassar a Tony, que és el que ocupava aquest lloc, a Kansas, i ara Wandell s'ha lesionat, amb els problemes que té Giants amb receptors. Això vol dir que Beckham anirà cap allà? Sabem. Beckham ha dit que després del Thanksgiving diria alguna cosa. Correcte. I pot ser que la setmana que ve tingui equip. Estava entre els Cowboys i els Giants, de fet, no? Sí. Estava allí. Sí. A mi l'Albert m'ha tret el jugador que és Hutchinson, que és que m'encanta, juntament amb Rodríguez. És, té una defensa brutal, jove. A més, Hutchinson és d'allà a Detroit, que dius que quan veus el Hard Rocks, o sigui, el Hard Knocks aquest, és que tu el veus, aquest tio ho viu. I a Montsant Ramó és un altre, Sam Brown és una bèstia. O sigui, ja l'havia seguit al college, per mi és un pedazo de receptor que si aquest equip va creixent, ojito que Detroit en un parell d'anys farà soroll. A mi m'agrada molt. La parella, la parella de running backs, que ho estan fent força bé, perquè al final... Però d'entre en Swift, o sigui, no. Jo crec que s'està lesionant bastant. No? Sí, però, ostres, com a complement... Que resulta, Williams. Diria que Williams, crec que aquesta jornada, ara mateix és el jugador amb més touchdowns de tota la lliga. Vale? Sí, o sigui, n'ha fet 3. Sí, no, però vull dir que crec que em porta 12 en les 11 jornades, amb la qual... Mira, el Sergi Rodgers de Lions. No, això ja sabem tots, no? Que, ui, això, que, això es fuma una mica de crack, trade, però el tema del quarterback, ja que l'hem tret, clar, amb Goff no sé fins a quin punt pots arribar. Bueno, pots arribar a la Super Bowl, no? Sí, bueno, ha arribat, però que hi torni a arribar amb un equip així... Bueno, no sé, jo volia treure aquest tema, eh? No sé si d'aquí 2 anys vosaltres amb aquesta plantilla doncs, que s'està reconstruint, que té talent jove, amb 2 anys, vosaltres què faríeu? Canviar de quarterback, ja sigui via draft, sigui doncs, via mercat o el que sigui, o seguir amb l'aposta de Goff? Si tens alguna cosa, a veure... Si tens un quarterback mitjanament decent a tiro, evidentment, jo crec que... Bueno, a tiro, depèn de com estigui el mercat, també. Clar, aquí està el tema. O sigui, aquí està el tema. Que potser pots agafar, doncs... Pues, Garapolo. Arnold. Garapolo. Bueno, clar. Garapolo, bueno, segurament, per mi sí que pot ser un upgrade. Bueno, depèn, no? Perquè, bueno. Sí. Podria ser fit amb Lions, no? Perquè al final, amb aquests... Bueno, no sé què dir-te, perquè amb llarg... No sé, és que però bueno. Més cubis, o sigui, què vols que et digui? O sigui, realment, a part de 7 o 8, hòstia, jo no... Hi ha cubis, o sigui, com el de Jets o algun partit que dius, hòstia, és que són dolents amb ganes. I tant. Mm-hmm. Home, pensa que diuen, bueno, això l'Albert, evidentment, per això el tenim aquí com a expert, però diuen que a la fornada d'aquí, d'aquest any no, de la següent, que també pot ser que vinguin uns quants interessants, en plan que n'hi hagi 4 o 5 possibles. Jo aquest any m'agrada molt la classe mitja aquella. Sí? És a dir, la classe segona, tercera ronda, d'allà pot sortir algú amb jugadors bastant potents. I l'any que ve, bueno, l'any que ve és que arriba el QB de North Carolina, que jo crec que també... Que el Maier jo crec que és un jugador determinant també. I Caleb Williams és un unicorn. Jo crec que es pagarà l'any que ve per Caleb. Mira, els dos però que bueno, mencionen any... el Sergi al xat, eh? Sí, aquest any hi ha dos cubis que per mi també són bastant interessants i la classe mitja que hi ha és molt àmplia. És a dir, molt àmplia i d'estils molt diferents. És a dir, que segur que pots trobar un tio que s'adapti a tu.
Diu el Sergi, ara mateix el pick 5 de Rams i el seu pick número 12 tindrien els Lions. Clar, doncs ajuntes aquests dos. Dic que si vols anar per un dels dos d'aquest any, els ofereixes pel pick 2, per dir alguna cosa, igual. No? Un 5 i un 12 per una de dos? O s'ha de pagar tan car com els Niners? Aquest any, per l'únic cubi que jo pagaria tot seria per Young. Stroud a mi, ara mateix. Vale. Young és un tio que et pot canviar un equip com Barros, un tio molt intel·ligent. Stroud és més jugar-te. Però sí, jo crec que Goff aquest any ja és bastant tallable. Crec que per contracte ja el pot tallar. Eren dos anys que s'havien de menjar contracte gran. I, bueno, ja veurem què fan amb ells. O sigui, la comparació aquesta que has fet, Albert, és que és un Barrow, Herbert, Young, Strandman? És una comparativa així? No, per mi Brett Young és un tio que a college té més d'una lectura. És a dir, com Barrow, un tio que sap llegir bastant bé què passa. Que a college és difícil això, i Strauss és un tio atlètic amb molt braç, amb potència, però que li treus el sistema d'Ohio State i veiem què passa. Què passa amb Fields, què passa amb molts cubis que prometien molt d'Ohio State. Que els costa entrar al sistema, però bueno. Justin Fields és el mateix que li està passant. Sí, que ara s'ha anat tot a Fils. Que ara Fils corre molt bé i de passes té un molt bo i un te la pot enviar. Bueno, i també se li dona molt bé tirar la bola al no heu vist el vídeo al grup de Telegram? Que se li dona molt bé tirar la... Està molt viu, el grup. La bola al cap dels companys i dels rivals. Aquest passat partit, com a mínim, no s'hi ho ha fet 3 o 4 cops. No, el problema de Young és el mateix que hi ha en Barrows, que és baixet, que les mans, que no sé què, però bueno, que són dos jugadors. Per mi Young és un jugador que et pot canviar un equip. El tema de les mans és absurd, encara ho estic pensant. Bueno. Home, mira, vale. Aquesta passada, no? Piquet no era un dels quarterbacks amb les mans més petites dels últims anys. Ho està fent bé. Ho està fent superbé, vull dir. És... Hi ha aquesta discussió cada any amb algun quarterback de mans petites. Va. Senyors, propera parada, Dallas. This doesn't happen very often. You're going to enjoy this one. NFL a sac. Hem de parlar ja, bueno, hem parlat de temes bastant interessants, ara ja per acabar de pentinar una mica algun dels temes que havíem comentat abans de començar el programa. Doncs un dels partits, sens dubte, de la jornada era els Dallas Cowboys contra els Minnesota Vikings, uns Minnesota Vikings que venien de guanyar els Super Bills i es troben amb uns Cowboys que els passen per damunt. L'Àlex ja està super emocionat que parlem dels Cowboys i segurament l'Arnau quan ens escolti també. Doncs es troben amb sorpresa els Vikings de que els Dallas els guanyen per un aplastant 40-3 amb un partit doncs, clar dominador els Cowboys. Gran defensa que tenen la franquícia de Dallas. Al tanto, hem de posar una mica èmfasi amb aquesta classificació, amb aquesta superclassificació de l'est, no? De la nacional. Els Philadelphia Eagles al guanyar doncs, tenen un parcial de 9-1, però bueno, tant Cowboys com Giants tenen un 7-3 i que la temporada encara no està acabada ni... I Washington un 6-4, em sembla, no? Sí, diria que sí. Em sona. O sigui, imagina't. Sí, 6-5. Ojo, eh? Qui ho diria? Sí, sí. Aquests ho has... Les dues de l'est són les dues divisions que els quatre tenen record positiu, que en teoria, no sé si la Nacional Est estarien els quatre també dintre, sí. O amb opcions també, no? Sí. Perdona. Els Comunards estan just... A mi m'hi posen. Avui tens perquè se té a San Francisco. Ah, sí? Sí.
Ah, hòstia, vale. Bueno, el tinc divisió, aquí i el tinc com a canviat. Però bueno, estem sí, parlant d'una divisió que fa dos anys tots estan en negatiu i va entrar en negatiu, em sembla que Filadèlfia, no? Mm. O sigui, hem passat de ser tot negatiu, no? Washington, o no sé si... Van entrar tots, tots en negatiu i aquest any és tots positius. Mm. Calendari. Mm. Sí, sí. Sí. Fixa't, bueno, fixa't, doncs, tant això. Filadèlfia com New York tenen el rècord contra equips de la no conferència, o sigui, contra els de l'americana, els dos porten 4 victòries, 0 derrotes. Clar, hauríem d'analitzar els rivals, però si els dos en porten aquest 4-0, diríem que no han set segurament els rivals més potents de la història, segurament. Ja. Yeah. Bueno, què n'opineu d'aquests Dallas que estan a tope? Jo la veritat és que vaig començar mirant-lo perquè crec que era el partit més interessant de la franja. Sí. Després, com Dallas se'n va anar tan ràpid, ja vaig canviar. Però crec que destacar el partit de Pollard. Sí, un jugador que crec que va fer 80 llargs de carrera i 100 de passada. I per mi va ser determinant. I sobretot la defensa de Dallas. Per mi el conjunt de la defensa va estar a un nivell altíssim. I, bueno, un Cousins en companyia, bueno, bueno, no va estar a nivell. Pensa que Minnesota venia del partit del partit de l'any, de la seva vida, sí. Com parlàvem abans, te pot donar cert, no? tanta tensió, pot ser que al final, per la següent jornada, et destensionis. De fet, si no recordo malament, diria que abans de la... Ostres, pots... Diria, el que passa que no ho puc sustentar amb dades fiables, però em sona com a que sortia com a favorit Dallas a les apostes contra Minnesota a pesar dels rècords i a pesar de jugar fora. No sé per què em sona que havia vist que a les apostes estava Dallas favorit i així va acabar sent. Partidars de Pollard, partidars, jo crec que Dak ho fa força bé. Pollard, els dos touchdowns que fa de passada, que són... -1.5, jo no m'hi entenc amb apostes, però bueno. A favor de Dallas. Sí, -1.5 és quasi... molt igualat, vull dir que una mica favoritzades perquè juguen a casa. Doncs això, no? Que Pollard fa aquestes dues grans jugades pràcticament calcades, que Zeke torna perquè estava dubtós que si podria fer-ho o no, i els dos primers drives jo crec que ho fa superbé i acaba fent també, vull dir, la seva feina, i aquesta combinació d'aquests dos running backs t'ajuden molt, no? Si al final van a favor del marcador i Isaac no la lia i fa servir l'AM i algun i Gallup i tal, ostres, és que en atac tenen un bon equip. I en defensa, és una gran defensa? Sí, però et dic una cosa, és una gran defensa que jo crec que tot comença i acaba en Parsons, és a dir, està molt ben acompanyat, ja. Però el que ho engega tot, el que Parsons dependència, potser? Sí o no? És a dir, per mi, Dallas, la defensa de Dallas funciona perquè Parsons és un animal que fa que els seus companys... Saps què et vull dir? Tu quan jugues al cantó d'un així, que és capaç de donar 28 voltes abans d'arribar al sac i saquejar el quarterback... Bueno, em sembla una animalada de tio. Però jo no sé si aquesta defensa, pel que fos, treus a Parsons, jo no sé si estaria al nivell que està, eh? Parlant, ja. Jo què sé, vull dir, doncs, no sé com dir-te... la influència de Nick Bosa als Niners, ostres, doncs és un altre jugador calibre MVP, rotllo Parsons, però no crec que tingui la defensa aquesta dependència com té Dallas de Parsons, eh? Que em sembla... És que en veritat és normal, eh? MVP defensiu de la Lliga, segur. El que dius és com lo dels Steelers amb TJ Watt. És un jugador que imprimeix un caràcter a una defensa i fa que jugadors que igual són la meitat de lo que és Parsons, doncs que Parsons... No sé, veig una jugada que obre pel mig, a part del que troba pel davant, i apareix ell i el company i plaquen a Cousins, o sigui, el parteixen allà davant. Perquè és que, a més, és jove, llegeix bé, entra, és que ho fa bé. O sigui, ja m'agradaria tenir-lo a mi. O sigui, això, sincerament, ens faltaria. I els altres 31 equips de la Lliga, és així? Els 30, els altres 30 també. Sí, sí. No, és una bèstia. Si aquest jugador imprimeix això...
Sí, però vull, jo el que volia dir és que a mi, per exemple, jo miro molt la Dan Quinn, la defensiva de Dan Quinn, em semblen brutals, sí que per sons de diferencial, qual que és posta pels Niners, Watt, pels Steelers, però crec que el sistema defensiu per mi és brutal. A mi m'agrada molt, a mi crec que sobretot el Parraix, per mi el conjunt de Dallas està molt ben parit. Sí que Parsons és diferencial, però crec que el conjunt està ben treballat i ben parit. Mm-hmm. Bueno, és el que comentem, eh? Que amb una defensa doncs, li treus el jugador diferencial o el jugador estrella en aquest cas i tal com ens han comentat pel xat. Si els Niners treus a Bosa, segurament doncs, no serà el mateix. Si a Rams treus a, doncs, el Aaron Donald, no serà el mateix. O passa amb els Steelers, o passa fins i tot doncs, amb altres que no... Bueno, o el que comentava abans dels Lions. Potser treus a Hutchinson i no tens aquest tret diferencial o aquest al·licient de que està tenint actualment la defensa dels Lions, no? Per exemple. I és totalment normal. Estem reconeixent que els Cowboys tenen una puta bèstia d'estrella, com és Micah Parsons, que ja no sé quins estats té, que els podríem, de fet, els podríem buscar. Bueno, però és que aquí anava una mica, perquè això és el que volia jo intentar transmetre, perquè afecta és que si mirem estats, pròpiament estadístiques, aquest any, en general, per exemple, Nick Bosa els té millor que Micah Parsons, ¿vale? Té més sacs, té més tackles for loss, ¿vale? Però la sensació de que et canvia partits, de que et fa... Saps? No l'estic tenint amb vos. I, evidentment, o sigui, és el millor equip, el millor jugador del meu equip defensivament i tot, però no sé com dir-te. Parsons no és només les estadístiques. És tot. I que segurament que té unes estadístiques brutals, eh? Però és més que això, jo crec, Micah Parsons. Això és cert. Però, o sigui, les ofensives guanyen partits, les defensives guanyen campionats. Cincinnati l'any passat, amb Anarumo, i ho poso perquè ho conec, teníem a Wilson, Pratt, Hubbard, Hendrickson, o sigui, tu posaves aquest conjunt i un se retroalimentava amb l'altre i semblaven animals, perquè sortia absolutament tot, Apple, Flowers, o sigui, sortien jugadors que dius qui està, pues, Hubbard o Hendrickson sortien amb Wilson, que eren un trio que donaven, imprimint això que imprimeix, o sigui, no per tackles, com de, sinó com per la... O sigui, notes que hi ha alguna sensació d'un tio que t'està engegant i motive. I això Micah Parsons ho fa. O sigui, igual no és el millor plegant, però és que tu el veus i dius, uah, si aquest entra, jo també entro. I així es genera, és una defensa increïble. Sí, sí, sí és... Bueno, ho havia consultat ara, eh? El tema de Bosa i Parsons. De sacs en porta 10 Parsons, però bueno, clar, ha de jugar Bosa, doncs, per igualar les jornades. Bosa en porta 9.5. I Parsons 10, vull dir que està pràcticament igual. Ah, jo et parlava de... Jo el que tenia al cap eren les estadístiques del partit anterior, que segurament, doncs això, Parsons en devia portar 9. Estan a la part, estan a la part. Sí, estan por ahí, però, bueno, doncs donant això, que estan por ahí, la sensació d'allò de Parsons, bueno, doncs no... Més fan que no soc jo de Nick Bosa, no d'allò, però ostres... No, el problema per mi de Parsons és per això baixar el draft, vull dir, perquè pel caràcter que té, tenia, bueno, que aquest caràcter guanyador que té a vegades li feia sobrepassar-se una miqueta, faltar potser el respecte a algú, però ja hem vist que al final ben conduït és un jugador i el caràcter ben conduït a l'NFL podria haver sortit molt bé com ha sortit o molt, molt malament. Bé, bueno, senyors, crec que estem arribant ja al límit del programa. Posem cortineta i despedim. NFL a sac! Nois, ha sigut un plaer. Abans d'acabar el programa, com sempre, doncs farem un parell de recordatoris. El primer de tots, que aquest dijous teniu ja jornada d'Acció de Gràcies. Teniu triple partit. Per no avorrir-vos, a les 6:30, bueno, a 6:45 de la tarda, teniu
un Buffalo Bills contra Detroit Lions, uns Detroit Lions que ara estan com pujats al carro. Tindreu a 2:15 de la nit un interessant partit entre Giants i Cowboys, i a la matinada tindreu Patriots, que em sorprèn que estigui amb aquesta franja, el grup de partits d'Acció de Gràcies, contra els Minnesota Vikings. D'acord? Llavors, que ho sapigueu i home, sobretot també les fantasies. Dels últims anys potser és el dia de Thanksgiving amb tres partits més interessants, no? Sí, podria ser, sí. En quant a resultats i en quant a... No? Bueno, perquè en general, clar, Lions ha estat molts anys que no, saps? Però Dallas... Clar, i suposo que el primer de tots, no? Perdona, i coincideix que una cosa difícil que es doni o que es torni a donar, no? Que Bills juga dos partits seguits a Detroit. Ho anava a dir. Dic, segurament els aficionats que van viatjar fins a Detroit devien estar allà fent un campament a les afores de l'estadi i segur, que ja s'han apropiat de l'estadi dels Lions. I la segona cosa que us anava a comentar és que aquest diumenge fem quedada saquerra a la Screambox de Lleida, d'acord? Tothom qui vulgui i ens estigui escoltant i no se n'hagi enterat per qüestions de la vida o per qüestions X, que el Mundial és el de menys. Vull dir, quedar per veure la Red Zone amb pantalla gegant, bon menjar, veure no em faltarà, això és impagable. Per tant, nois, feu un pensament aquest cap de setmana. Sé que hi ha partit de soccer, de Mundial, però que us sapigueu que teniu aquesta opció, aquesta carta damunt la taula. Dit això, nois, ara sí, posem punt i final al programa d'avui. Carles, Albert, moltíssimes gràcies per acceptar la invitació d'NFL SAC. Us anem seguint, els de college. Partits interessants que venen aquest cap de setmana, també, Albert. Dissabte estarem per Discord donant guerra, comentant, com sempre, la jugada. Sí. I demà a les 8 tenim el College Saga al directe. Així que la gent que vulgui passar-se a Twitch, comentarem també, perquè igual que a NFL hi ha jornada Thanksgiving dijous, divendres, dissabte, vull dir, està bastant repartit aquest any. Va. Doncs qui ens escolti, aquest dimarts, College SAC, a l'hora habitual, doncs a les 8 del vespre. I si no, doncs ens podeu trobar tant a College com a NFL SAC, com la resta de projectes de saquerisme, a totes les xarxes socials, a totes les plataformes habituals. Si us perdeu algun programa, no passa res. El teniu disponible tant a Twitch, si sou d'aquests més ràpids, o a YouTube, que també doncs, som 200 i pico subscriptors, 254, que ràpid es diu. Així que res, és un botó gratuït que pots donar-li si encara no estàs subscrit. I després doncs, a iBooks, a Spotify, a Apple Podcast, a Google Podcast. Bueno, estem a mil llocs, perquè no n'hi ha 1.100, que si no hi seríem. Sí, clar, més ràpid o poca feina. Doncs res, nois. Jordi, també, moltes gràcies. Ens veiem diumenge a l'Screambox de Lleida. Sackers, que vagi molt bé, d'acord? Que vagi molt bé l'Acció de Gràcies, també, si la celebreu. No sé quant de Yankees sou, però bueno, coses més rares s'han vist. I ens veiem la setmana que ve amb més saquerisme i més NFL. Que vagi molt bé, nois. Que vagi bé. Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a SAC. Busca'ns a iBooks i Spotify. Ah, i no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a SAC.